Aprofitant la capitalitat del mòbil que ostenta Barcelona, l'edifici del Mobile World Center, al cor de la ciutat, obre les seves portes per la Mercè i presenta noves tecnologies mòbils adaptades a les persones amb discapacitat. Un exemple n'és Prometeo, un projecte fet i destinat a Barcelona i que ofereix informació turística per a persones sordes. En Prometeo, qualsevol persona amb discapacitat auditiva pot trobar tots els llocs accessibles de la ciutat, per, ja sigui per oci, per realitzar una experiència turística, per el que vulgui. Aleshores, bueno, funciona de la seva manera, l'usuari entra a l'aplicació i escull a quina forma de comunicar-se té. Si és una persona amb discapacitat auditiva que utilitza audífons, doncs escull la modalitat oralista, i si és una persona amb discapacitat auditiva que parla llengua de signes, escull la signant. Aquí, a l'estat espanyol, el servei d'intèrprets és molt fluix. Hi ha moltes barreres comunicatives. En canvi, els Estats Units estan molt, molt avançats. Europa, Alemanya o França sí que van progressant, però Espanya encara no. Aquí és molt lent. Una altra de les aplicacions és l'AINA, l'adaptació de continguts audiovisuals, que vincula qualsevol pel·lícula o documental amb un servidor que en detecta els subtítols i l'audiodescripció i que molt aviat estarà llesta fins i tot per a les estrenes. Es una herramienta muy útil para todo ese tipo de colectivos, que ahora van a poder ir al teatro, van a poder ver una película en el cine, van a ver un documental, todo a través de este dispositivo, que es un dispositivo móvil, un iPhone o un Android, no hace falta que sea la última tecnología, hemos hecho pruebas con terminales de más baja gama y funciona perfectamente igual. Tenint la capitalitat, també ens integrem amb les activitats de la ciutat. I les festes de la Mercè, que té la mostra d'associacions de Barcelona, el que fem és acostar al ciutadà de Barcelona les solucions mòbils que existeixen en diferents àmbits. Un cop a fora, a la plaça de Catalunya, desenes d'entitats socials, culturals, de drets civils i de comerç just fan gala del múscul associatiu de la ciutat i demanen la implicació ciutadana per seguir endavant amb els seus projectes.